meu germà Kenai es va quedar a viure amb en Koda i els altres ossos. Em va ensenyar que el poder de l'amor és molt gran. I jo vaig passar la saviesa d'aquesta història al nostre poble. La història d'un noi que va arribar a ser un home bo i convertint-se en un os. Si els flors ferits de van